any més, tota la missi participa en Mini Intramurs, un projecte que promociona l'art contemporani, dansa i costura, jugar a ser un DJ o participar en un taller de skate. Que tots els xiquets puguen fer grafitis per un dia, pintura, històries, escriure amb llum i poesia. Anem a investigar. En res comença el taller de skate. Fins així, Mini Intramurs 2010. Contents d'haver participat i esperem el següent. I ara a seguir preparant la missa 2018. Fins la pròxima!